El Figueres rebia un altre os dur de la categoria a casa, el Manlleu, contra qui va ser massa tou, tot i avançar-se en la primera part i semblar tenir el control del partit. Els locals van començar amb molt bona actitud i van saber tractar de tu a tu un equip experimentat i amb caràcter, però només en la primera meitat. Pol Comte avisava quan estava a punt de rebre l'assistència de Marc Vilà, però Bernils la va rebutjar i va quedar en 1-1. Però 3 minuts més tard, una excel·lent passada de Pol Comte per la dreta la va aprofitar Marc Mas per enviar l'esfèrica al segon pal i marcar el primer gol de la jornada. A partir d'aquí, molta energia, però mal aprofitada. Els de Sala i Ponsí no van saber mantenir la força ofensiva i els usonencs van aprofitar per anar provant. Seuma i Sala van tenir les seves ocasions, però per sort pel Figueres no va transcendir, tot i que Ensue va poder posar en perill els interessos locals, però va aparèixer Busquets. A la represa, la inspiració local començava a desaparèixer i la seva defensa començava a tenir problemes, fet que va aprofitar el Manlleu per començar a intimidar la porteria de Joan Orenya. Puig i Fortet obrien pas i Ensue, recollint una pilota mal allunyada, feia el gol de l'empat que tornava a obrir el partit. A partir d'aquest moment, la Unió no es va arronsar i sense massa creativitat va tenir les seves ocasions, com la de Teixi, tot just entrar al terreny de joc, o la de Marc Mas, que davant del porter li va estavellar la pilota al cos, una de les oportunitats de gol més clares del segon temps. Tot i l'expulsió per doble amonestació de Ferran Grau, Serra podia haver fet el 2-1 quan enviava la pilota per sobre del travesser.